Aquestes jornades venen per, diguem-ne, se podrien anomenar les segones jornades de la diàspora senegalesa, perquè vam l'any passat presentar la Fundació d'Immigrants Senegalesos arreu del món, i amb aquestes jornades volem consolidar el paper fet de la creació de la Fundació. Pensem que visquem aquí a Europa, però sempre tenim el pensament cap al país, no? Per això estem intentant de fer més que pugui per contribuir i millorar les condicions de vida i de treball de les persones que hem deixat allà, no? Nosaltres som un país de 12 milions. Avui en dia Senegal té més de 3 milions de persones a fora, no? Això vol dir que les persones que immigren són molts. I també si considerem les aportacions econòmiques que aquesta diàspora aporta a Senegal, ronda entorn de 4.000 milions de francs CFA anuals, no? Això des de la part oficial, no estem parlant de que pas per la part no oficial, no? Això vol dir que hi ha una participació importantíssima al que és avui l'economia del Senegal. I avui sí que la gent saben quines són les dificultats que la gent troben en el país d'acollida, no? Per tant, no és aquesta visió antiga que Europa és l'Eldorado, sinó que som conscients de la realitat que està aquí també. I a Senegal es viu amb moltes expectatives, però amb consciència, no? De dir, bueno, hem d'anar, però hem de ser conscients per què anem. Sempre amb la mirada pujada cap al retorn, no? Per això és el que s'anomenava abans l'anada i tornada, no? Perquè en principi la gent diu, bueno, me'n vaig i torno, no? Però a vegades no és tan senzill. Arribes, et trobes aquí, fas família i et quedes molt temps, no? Però sempre hi ha aquest element de retorn. Avui estem parlant del nord, del sud, però nosaltres també tenim una visió de la cooperació. No només és el nord que aporta al sud, sinó que el sud també ha d'aportar al nord. Nosaltres en la cooperació no volem demanar, volem aportar, i també des de la perspectiva de la solidaritat, no? De dir, bueno, aquí fa falta això i fa falta, hi ha recursos, aquests recursos també són recursos de tots. Nosaltres visquem aquí, contribuïm i paguem els impostos, i d'aquests impostos que se quita una part partidària per destinar al projecte de cooperació.